Non è questa clinica perché lavora. Che telefoni dal seguro? Las líneas están talladas. No hay ninguno que sigui practicant enfermer quelcom similar. No hay ninguno, ya lo veig. Es igual, baixem y alguna cosa podemos hacer. Esperi, yo esperi. Vostè es el conductor de aquest autobús y té l'obligació de conduir-nos al lloc de destí. Arribarem tard a la missa del gall. És un cas de consciència. Escolti, escolti, hem de continuar i de pressa, eh? No ens podem passar aturant, no té cap dret a fer això. Bé, bé, ja n'hi ha prou. Jo no sé si tinc dret o no tinc dret, però davant una dona que demana ajut, jo no segueixo endavant. Jo no puc passar aturant. Si fa això, presentaré una reclamació a l'agència. Que faci el que vulgui. A veure si ho podem arreglar. Davant la necessitat d'aquesta pobra gent, jo proposo obrir una subscripció i la patrocino amb... Miri, guardis els diners ara. Sempre passa igual. Demanes una mica d'humilitat i t'ofereixen diners. Què vol que em faci dels seus diners ara i aquí? Som a més de 20 quilòmetres de qualsevol poble. Hi ha més de dos pams de neu a la carretera. I són quasi les 12 de la nit. Bé, jo baixo. Jo l'acompanyo. Jo també me n'hi vaig. Escolti, senyoreta, que puc parlar jo amb vostè? Miri, no serveixo per res, saps? Sóc una pobra dona, però és que m'agradaria poder ajudar amb el que calgui. Sí? Gràcies. Deixem nosaltres també. Sí, sí, capitarem la neu. Gràcies, cara. Vinga. A volem me'n vull anar, al Juanito Gallinet. A volem me'n vull anar, al Juanito Gallinet. I vosaltres què fem? Penseu quedar-vos tranquil·lament asseguts? Ai, sí que aquestes coses a mi em mereixen. Us mereix la misèria a vosaltres, eh? No podia ser d'altra manera. Que s'ho facin els altres si es troben algun problema o tenen alguna dificultat. Si ni tan sols la possibilitat d'ajudar a una mare que està a punt de tenir un fill en una nit com aquesta, en la nit de Nadal, us pots aixecar de les butaques. Sobretot, que no us destorbin la vostra tranquil·litat. I després ja complireu, ja anireu a missa. Nena, no et permeto aquest llenguatge. Però, nena, què dius? Mira, no t'emboliquis. Ja s'ho faran. En això no us faig quedar malament, oi? Perquè sóc la perfecta nena frèvola que no serveix per res més que per flirtejar. Però es veu que encara no estic embrutida del tot, sabeu? Perquè ara, davant d'aquest fet, tinc la necessitat de demostrar-me a mi mateixa que encara sóc capaç de reaccionar com un ésser humà. I si no veniu, aniran jo sola a oferir aquesta ajuda a aquesta pobra. No estaríem frescos com si tu fossis diferent. Però, filla... Què tens a dir de la nostra manera de ser? Però, filla... El pitjor, potser... Però, filla, està excitada. Espera'm. Espera't, Lluís, espera't. Espera't. Ja venim. Ja venim. Tots han marxat. M'han deixat sol. Jo no serveixo per aquestes coses. Estava tot tan ben preparat. I ara, perquè ha de néixer un infant, no hauria de continuar, encara que fos a peu. Si no, m'agafaran. I no vull sofrir la seva mirada, podrà tenir la seva compassió. Si almenys a més conduir me'n podria anar tan sol amb l'autocar. Ja sé que no tindria pas poc per deixar tota aquesta gent abandonada. Si és que en el fons no sé com he estat capaç de fer allò. Vaig fer-ho per trobar-me a mi mateix que era capaç de fer-ho. Ara... Si volia, tornava enrere, deixava els valors a la caixa i ningú no ho sabia mai que ho havia fet. Tan sols ja sabia que n'era capaç de fer-ho. Tot continuaria sent com sempre. Jo somia cada matí a la mateixa tenida, com tota la vida. Amb una mica més d'amargor i de fracàs. Tot plegat perquè ha de néixer un infant desconegut a la nit de Nadal. Per tot això, jo continuaré sent un pobre home. Però no seré un lladre!